Molt bon institut, m'encanta venir aquí a estudiar. Què? Doncs que sigui molt agradable, on venim a aprendre moltes coses noves i sobretot a socialitzar amb noves persones. Jo sóc nova, he arribat aquest any, però de moment m'agrada molt. L'ambient és molt bé, els professors molt bé, els alumnes també, i estic molt a gust i espero seguir així. Aquest institut està prou bé i, bueno, si vols estudiar, s'estudia bastant bé aquí. Opino que és un lloc molt acollidor i que passes molt bona estona, però també que requereix una mica de concentració. El pati. El pati. La dinàmica és que fem a les classes, ja que els professors ensenyen molt bé i aprenem d'una manera doncs, bastant dinàmica. M'agraden molt les instal·lacions, són molt grans. I també els professors són persones que t'ajuden molt quan ho necessites. Els companys i les companyes i els estudis que jo he triat estan molt bé a aquest institut, sí. M'agraden les activitats que fem durant els festius, com Nadal o Carnaval, coses així. M'agrada l'ambient que té professors i alumnes. M'agrada molt el nivell que exigeix aquest institut perquè vas molt ben preparat pel futur. Sí, ens trobem més notals. Doncs la veritat és que, home, si se redueixen les hores o que hi hagi alguns breaks entre les classes de 5 minutets, doncs estaria molt bé. De moment no, però pot ser en un futur, tal vez, hi ha coses que podem millorar, però de moment està molt bé. Alguna classe la milloraria i algun aprenentatge també, però està prou bé.